Hola, bonics i boniques, sóc el Tonet de Portobello i avui us vull explicar un conte. Resulta que fa molts anys, en una masia, hi havia un ruc que s'havia tornat molt vellet, pobret, i els seus amos ja no l'estimaven. El ruc, trist, va decidir marxar, però va dir: m'aniré cap a Altafulla i seré un músic d'Altafulla. El ruc tocava la guitarra i tocava cançons molt boniques. Tirant el seu camí i plorant de tristesa, es va trobar un gall. El gall també estava fora d'una masia i també plorava. I el ruc li va dir: per què plores, gall? I va dir: els meus amos s'han comprat un despertador i ja no els hi faig cap mena de falta. I el ruc li va dir: no ploris, gall, que per plorar no soluciona res. Per què no vens amb mi i anem cap a Altafulla? I serem músics d'Altafulla, farem música per tothom i farem a tothom superfeliç. I el gall va dir: ah, sí? I el ruc li va dir: sí, i tant. El ruc li va preguntar: toques algun instrument, gall? I el gall va dir: toco la guitarra. El ruc va dir: apa, igual que jo, podem tocar cançons i cantar junts. I el gall, tan content, va dir: vindré amb tu cap a Altafulla. Per què anaven pel camí d'Altafulla, el ruc i el gall, i es van trobar a un gatet, pobret, que plorava fora de la seva masia. I li van dir: per què plores, gatet? I va dir: els meus amos ja no m'estimen. I li van dir: per què? I diu: abans caçava moltíssimes rates aquí a la masia i ara mateix, com que m'he tornat gran, no sóc tan ràpid i no en caço tantes. I van dir: no ploris, per què no vens amb nosaltres cap a Altafulla també i t'uneixes al grup de músics d'Altafulla? Toques algun instrument, gatet? I el gatet va dir: sí, toco el baix. I va tocar tum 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 i van tocar la mateixa cançó tots junts. I van dir: uau, podem ser un grup fabulós, anem tots cap a Altafulla. En el seu camí cap a Altafulla es van trobar a un gosset fora d'una parcel·la. I el gosset estava ben trist i plorava. Diu: els meus amos ja no m'estimen perquè sóc tan vellet que no puc protegir la masia tot sol. I van dir: no ploris, gosset, tranquil, vine amb nosaltres. Per què no vens cap a Altafulla i fem un grup? Toques algun instrument, gosset? I el gosset va dir: sí, toco la bateria. I van tocar una cançó junts. I van crear un grup. I eren un bateria, un baixista i 2 guitarres. Perfecte per fer un grup de rock. I van dir: serem el grup de rock d'Altafulla. Anem cap a Altafulla. Els 4 pobres animalons, ja contents perquè s'havien conegut i havien fet nous amics, anaven camí cap a Altafulla. Amb una masia, arribant la nit, van veure llum. Van mirar pels vidres de la finestra i van veure que hi havia una colla de lladres a dins. I van parar orella i els lladres deien: anirem cap a Altafulla i robarem tots els músics, robarem tots els diners i robarem tots els instruments. Els animals van al·lucinar, van dir: això no és possible, hem de fer alguna cosa. Van fer un castell, igual que els castellers. Es va ficar el ruc, es va ficar el gos, es va ficar el gat i es va ficar el gall a dalt de tot. I tots junts a la vegada van fer uaaaaah, un soroll super fort i els lladres es van espantar i van sortir cames, ajudeu-me, cap al bosc. Els animalons es van quedar a la casa. La taula estava parada. Hi havia moltíssim menjar. S'ho van menjar tots i van quedar ben tips i van dormir tots junts a la sala d'estar. Els lladres, però, estaven al bosc i van pensar: què és això que hem sentit? El més jove i el més valent dels lladres va dir: jo tornaré a la casa perquè haig de veure què ha passat aquí. Mentre el lladre anava del bosc cap a la casa, els animalons ja dormien, ja tenien la panxa plena. I el lladre arribà a la casa. Va entrar a les fosques i tot així va tropeçar amb l'ase, que li va donar patades i vinga, cops de patada. Després, a les fosques, girant-se així, va tropeçar amb el gos, que li va mossegar la cama. Després va tropeçar amb el gall, que li va picar el cap. I després, just al costat de la porta on dormia el gat, va tropeçar amb ell i li va aranyar tota la carota així. El lladre va sortir corrent, va marxar cap al bosc una altra vegada i li va dir als seus companys: no vull tornar més. M'ha atacat una bruixa, hi ha una bruixa allà, perquè m'han donat patades, m'han mossegat, m'han picat el cap a la vegada i m'han aranyat la cara. Només pot ser obra d'una bruixa. I així que els 4 animalons, músics d'Altafulla, es van desfer
d'aquests lladres dolents. I el dia següent, junts, van arribar a Altafulla, van fer el seu grup, van fer música superguai per tots els nens, totes les nenes, tots els senyors, totes les senyores, tothom que hi havia al poble. Van estar supercontents, no van plorar mai més. I van ser feliços per sempre. Vet aquí un ruc, vet aquí un gat, vet aquí un gall i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.